sens dubte, crec que una, una autèntica lacra que ens, que ens assola. El mes que viene, en el pleno del mes que viene, junto con el PSOE. que no tiene valor hasta que no se consolida, sin ser un municipi de gastos eh, particulars. I a partir d'ahí, la segon... Que és la moció presentada pel, pel Grup Popular. Vots a favor. En contra se aprueba con el voto favorable del grupo presentada por el grupo popular solicitando al gobierno central la concentrar... Sí que habían pensat eh, modificar y habían hablado en el partido. Así y sin embargo en esta moción con la presenta el grupo 16 menos las amortizaciones que se han hecho en el ejercicio también va... de Castelló, la escola taurina, la fundació Hospital Provincial de Castelló y dos de las tres circunstancias, una que havien menys de 25 habitants. Hi a valencians, perquè vostès deciden qui tenen que pagar. a 13 cada... mes deixar en l'aire algo que avui en dia antes no. En... Com a institució, pensem des del Partit Popular que hem de protegir, al igual que la resta de de grups el que és el litoral, però també hem de velar com a institució pels drets dels veïns i pel futur econòmic de, dels diferents municipis.